Bon dia. En aquest vídeo us parlaré de pronunciació, de fonètica, que és un dels apartats que es valoren en l'expressió oral del nivell C2. I específicament us parlaré de dos fenòmens. Un és el de la sordesa i la sonoritat, que és una distinció molt important, i un altre és el de la pronunciació adequada de les palatals. Aquests dos grups de fenòmens són els que acostumen a provocar més problemes, més errors, en el cas de les persones que no són catalanoparlants, i és important tenir-ho en compte. Per tant, és molt important que distingim entre, sobretot, la S sorda i la S sonora, que és un dels grans cavalls de batalla de moltes persones, i també el so, la sordesa i la sonoritat de les palatals, no només de les S's, i també dintre del grup de les palatals, algunes palatals entre elles que veurem en exemples més endavant. Per tant, us parlaré d'aquestes tres qüestions. Començaré parlant de la distinció entre so i fonema, per contextualitzar-ho una mica tot. No és que s'hagi de saber aquesta distinció, això a l'examen del C2 no us ho preguntarà ningú, però sí que és important que conceptualitzem aquestes dues qüestions, perquè el so, diguem, és allò que entendríem com a fonètica pura, sense cap mena d'implicació pel que fa al significat, especialment, però en canvi el fonema és la relació entre el canvi de so i el canvi de significat d'una paraula. Per això la distinció entre sordes i sonores és tan important. No és una qüestió d'estètica, no és una qüestió de preciosisme, no és una qüestió ni de bon gust, ni de sensibilitat, ni de ser excessivament exigent. Si jo dic la frase "ha fet una bona caça", estic dient que ha fet una bona cacera. Algú ha anat a caçar amb una escopeta i ha caçat el que volia caçar. I en aquest cas ha fet una bona caça. En canvi, si dic ha fet una bona casa, estic parlant probablement d'un paleta que ha fet una molt bona construcció. Ha fet un habitatge magnífic. Per tant, la distinció és entre ha fet una bona caça, ha fet una bona casa. L'únic element que jo tinc per distingir, per tant, per comprendre adequadament aquestes dues frases és la sordesa o la sonoritat del mot caça, casa. Això és un fonema. Per això, en català, la distinció de S sorda i S sonora és important. Un altre exemple. Quantes coses em dones? Vol dir que em dones molts objectes. Quantes coses em dones? Segurament estic parlant amb un cavall i el cavall m'està donant coses, és a dir, cops amb les potes. Per tant, aquesta distinció, insisteixo, és important. En aquest darrer cas també s'hi afegeix la distinció de O oberta i O tancada, perquè aquesta distinció en català també té valor de fonema, és a dir, una paraula pot significar una cosa diferent segons si la pronuncio amb S sorda o amb S sonora. Això en un C2 és important, és fonamental. També ho seria en un C1, fins i tot en un intermedi, d'acord? Però en el nostre cas, en el C2, és molt important. També és important no només en el cas de les S, sinó també en el cas d'alguns grups de palatals. Per exemple, la X i la G, un xec o un gec. I més enllà de la sordesa i la sonoritat, dintre del camp de les palatals, també és important fer una bona distinció, és a dir, distingir adequadament entre, per exemple, el so de ella i el so de G. Per exemple, en paraules com lluny i juny, o lloc i joc. Ens hem d'esforçar especialment a fer bé, a distingir bé, a pronunciar bé això. I això no és una qüestió d'accent. No és, en els exàmens de català, tant els del Consorci com els de la Secretaria de Política Lingüística, no es fa la distinció entre si un és catalanoparlant de llengua materna
o és catalanoparlant sobrevingut, és a dir, com a segona llengua. Aquesta distinció no es fa. Per tant, una cosa és l'accent, és a dir, una cosa és que jo pronunciï la N o la N, és a dir, més alveolar o més dental, això és una qüestió, gairebé podria formar part fins i tot de l'idiolecte, és a dir, de la parla pròpia d'un mateix, però dir casa o dir caça no és una qüestió d'accent. És a dir, si això ho enfoquéssim com una qüestió d'accent, hauríem de treballar molt aquest accent i eliminar aquest accent perquè això provoca problemes de comprensió. Per tant, no és una qüestió d'hiperexigència dels examinadors ni dels barems de correcció del català, no és una qüestió estètica, no és una qüestió de voler-nos colar com si fóssim catalanoparlants de llengua materna, no és una qüestió de perfeccionisme, sinó que és una qüestió d'adequació a les característiques fonològiques de la llengua catalana, que és la que estem aprenent i la que pretenem que ens certifiquin amb un nivell superior. Per tant, no és una qüestió menor. Més enllà de tots aquests exemples que us he dit, també hi ha un altre fenomen que té a veure amb la sordesa i la sonoritat i amb algun altre fenomen que són les assimilacions, la fonètica sintàctica. És a dir, que la sordesa i la sonoritat distingeix fonològicament, distingeix paraules, la casa i la caça, però també distingeix seqüències. Per exemple, les oques, les soques. Les oques vol dir els animalons que fan quac-quac i que van corrent, aquests serien les oques, i les soques serien els troncs d'arbre buits. Per tant, és una qüestió important en el cas del català. Bé, no m'estenc més, us parlaré ara de... Vaja, us donaré exemples de totes aquestes qüestions. Aquí, com a síntesi de tot això que us estic dient, tot i que no se diu exactament, per exemple, en el cas de les palatals, però he simbolitzat la sonorització o la sonoritat amb aquest so, amb aquesta onomatopeia referida als insectes, el so del brunzit d'un insecte, el bzzz, això és una S sonora. Sonora vol dir que hi ha veu, sord vol dir que no hi ha veu, tant en el cas de la S com en el cas de les palatals. I aquí us poso una seqüència de diferents paraules en què hi ha la distinció fonològica a l'interior de paraules, però també en seqüències de sons. Jo us llegiré la frase sencera i després vosaltres atureu el vídeo i la repetiu i continueu veient el vídeo, d'acord? Primera frase diu: els sastres cacen els astres i caçant s'acaben casant. Aquí hem de distingir entre els sastres, els astres, ja veieu que signifiquen coses completament diferents, caçant i casant, que també signifiquen coses completament diferents. Els sastres cacen els astres i caçant s'acaben casant. Els savis i els avis del cel fan vaga de zel. Aquí hem de distingir entre els savis, els avis. Cel, zel. La rosa és rossa. Aquí tenim dues distincions importants. La O oberta de rosa i la O tancada de rossa. I la S sonora de rosa i la S sorda de rossa. Per tant, rosa, rossa són paraules que ens haurien de sonar molt diferents. Som aquí. Si ets pacient, has de ser-ho amb tots els ets i uts. Fixeu-vos que la S de ets, aquí és una S sorda, si ets pacient, i aquí, com que hi ha a continuació una vocal, aquesta S se sonoritza i diem amb tots els ets i uts, no diem ets i uts. En cims altíssims es perden enzims, ho sabies? Aquí hem de distingir enzims i enzims. Enzims sord, enzims sonor. Si us plau, llegiu l'etiqueta de l'ampolla de lleixiu.
llegiu, això és una palatal sonora, fricativa, lleixiu, sorda. Llegiu, lleixiu. Aprofito per dir, tot i que en parlaré una mica més endavant, que és important pronunciar la ella ben palatal, és a dir, no dir ella, no dir llegiu, sinó que dir llegiu, que digueu llegiu. Que no digueu ampolla, sinó que digueu ampolla. Aquesta senzillament és per practicar la sordesa i la sonoritat. Xiu-xiuegem paraules d'amor a cau d'orella. Xiu-xiuegem. Si els obre les portes, els sobra feina. Aquí m'he trabucat amb la sorda i la sonora. Si els obre les portes, els sobra feina. Ara sí. Aquí tenim un fenomen de fonètica sintàctica. Els obre, la S se sonoritza, els sobra feina. Aquí tenim dues S, per tant, el so és sord. Els obre, els sobra. Som aquí. Si no em dones el xec avui, et fotré un gec de garrotades. Tenim el xec amb la palatal sorda, el gec amb la palatal sonora. Si no em dones el xec avui, et fotré un gec de garrotades. La panxa em penja una mica, no trobes? Fixeu-vos en la diferència de pronunciació entre panxa i penja. Xa, ja. Més palatals que hem de distingir. Pel juny anirem ben lluny tots junts i llaurarem i jaurem. La distinció entre ella i ge, d'acord? Llaurarem, jaurem. Juny aquí, lluny aquí, junts aquí. Per tant, pel juny anirem ben lluny tots junts i llaurarem i jaurem. Una altra. Només xerra i no aguanta bé la gerra. Xerra, gerra. Les anades i vingudes li han fet conèixer les sanades. Distinció. Les anades, les sanades. Les persones que s'han curat. D'acord? Bé, espero que aneu practicant, que aneu mirant aquest vídeo més d'una vegada per anar treballant aquestes qüestions que, insisteixo, en el cas del C2 són importants. Bona feina.